Una ràdio, tots els èxits. Tot el que toquem es converteix en èxit. Ai, els dissabtes al matí, dia de sortir amb la bicicleta, de comprar menjar pel gos, de jugar a la Play, d'anar al camp de futbol perdut de Catalunya per veure jugar l'estimat nebot. I dia del matí, la mare que el va parir. Engreix encara més la teva agenda i lleva't aviat també els dissabtes. Els dissabtes de 7 a 10 recupera el millor de la setmana del despertador de Flashback. Al matí, la mare que el va parir, edició dissabte, amb Carles Pérez. Enhorabona, ja pots dir que presentes un programa de ràdio. Entre tots fem feedback a Ràdio Flashback. Els èxits els tries tu. Feedback. Ara mateix falten 10 minuts per arribar a les 8 en punt del vespre. Des de l'antena de Flashback seguim repassant els vostres missatges a través del 628-414-029, en aquest cas amb una nota de veu, oi, Gros? Exactament. És en Joan. Sí. Hola, sóc la Maria. No, no és en Joan. Ara surto de treballar i m'agradaria dedicar tot anirà bé. Demana Joan Dausà. A tots aquells que ens escoltin. Vinga, bon cap de setmana. Perfecte, el so de Joan Dausà, la cançó que ens ha demanat la Maria, i pensava que es deia Joan. I saps què passa? És que jo vaig rebent tots els whatsapps. Explica'm. I mica en mica li vaig enviant tot el que ha d'anar posant en Jordi Plans directament al seu whatsapp. I li he enviat el tall d'àudio i jo tenia posat Joan, referint-me a en Dausi, que és col·lega. Però clar, tu t'has pensat que era el nom de l'oient. No, és en Joan Dausà i ella no era en Joan. Què vol dir que en Joan Dausi és col·lega, no, Dausi? Vull dir, en Joan... Sí. Els amics, ja se sí, sap. Clar. Vull dir, jo he escrit Joan i no Dausà perquè ja el coneixem. Molt bé, Gros, perfecte. Mira, avui és la primera vegada que et poso la sintonia de la teva secció, imagina't. És veritat, m'he saltat la meva secció. Bueno, perquè avui no hi ha hagut massa moviment. Ningú ha de... És a dir, ningú ha fet coses estranyes, ningú ha preguntat coses que no sabíem, però escolta'm, que sapigueu que segueix obert, eh? Si teniu qualsevol dedicatòria, qualsevol petició, qualsevol cosa que voleu dir-li a la Gros, ella, escolta'm, portes obertes, el que faci falta. I tant. Vinga, doncs la cançó del Joan, com has dit, en Dausi? En Dausi. Doncs vinga. Feedback a Ràdio Flashback. Una cançó espectacular que s'inclou també en el seu disc Ara som gegants. De fet, no s'inclou perquè va ser una cançó que va fer posterior, però que, escolta, em podria cabre perfectament, eh, Cros? Vull dir, l'hagués pogut colar allà i com qui re, tu. Es diu Tot anirà bé. Sona el feedback i sona Flashback. Bona tarda. Trec el cap per la finestra del vagó. Veig algú que espera a l'estació amb un paper que du el meu nom. Pujo un cotxe que té més anys que jo. A la ràdio sona la cançó Take Me Home, Country Road. Oh. I el cor em diu que tot anirà bé. I ara el món em diu tot anirà bé. Quan cau el sol, farem una pensió. Els queda lliure una habitació al costat del menjador. A mitjanit, de sobte sento un crit. I algú que riu em fa sortir del llit. Esperem, diu, el segon pis. Oh, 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 oh
anirà bé. I ara el cor em diu que tot anirà bé. I ara el món em diu que tot anirà bé. Ara, 20 anys després, recordo aquell moment i ens veig a tots tan bé. Tornaria a agafar el tren, tornaria a aquell hotel per trobar-te entre la gent. I ara el cor em diu que tot anirà bé. I ara el tot anirà bé. I ara el cor em diu que tot anirà bé. I ara el món em diu que tot anirà bé. Aquesta també va ser una de les cançons que va fer sonar sota la dutxa en aquell concert que va fer a través del seu Instagram, Joan Dausà, i que la Mireia Cros va estar ben atenta, sobretot no per veure Joan Dausà, sinó per mirar què tenia, quins sabons feia servir i com tenia decorat una miqueta el pis. El pis era una casa, però moníssim, moníssim, espectacular, i uns sabons espectaculars. Per això té aquest cabell tan maco. No. Perquè, clar, fa servir xampús de perruqueria. I això es nota, Joan. Ja hi signaria, jo, tenir la seva edat i tenir aquell cabell, aquest pelazo que té el tio. És veritat. Molt aquest bé. Tupé. Sí, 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 sí. Molt bé, Joan Dausà, que es cuida molt. I, escolta'm, ara sabem el secret, que és perquè utilitza sabons bons, dels que toca... Dels de la pelo, saps? Dels que et fan el tall i penses, perfecte, em sortirà 20 eurets i llavors, pam, t'enxufa un sabó i penses, merda. Home, 20, aquí ja se me'n va una mica el vaig. 20 eurets per un sabó, escolta'm, Déu-n'hi-do, sí. Ja valen això, ja, a perruqueria. Ara el que fem és, atenció, anar a buscar un altre missatge, ja és l'últim de la tarda, que ens demana la cançó de Nea. Hola, sóc en Gerard, de Bon Matí. Sabeu per què quan aneu al circ les foques miren amunt? Per què, per què? Doncs perquè hi ha els focus. Ah, molt bé. Piqueu, Una altra cosa, sabeu què li diu una foca a la seva mare? A veure. I love you, motherfucker. Ficau la cançó que vulgueu, gràcies. Doncs hem acabat amb el graciosit de la tarda. I això està molt bé perquè ens anima a tots en aquestes tardes de confinament. Molt bé, enhorabona, ens agraden també molt aquestes dedicatòries. Clar, deixeu-vos fluir. I deixeu treure la vostra vena més artística, en aquest cas explicant acudits, que escolta'm, el de la foca, doncs mira, bueno, està bé. Sí. Per passar la tarda ja faríem el fet. Merci per haver-nos acompanyat, merci per haver demanat també aquesta cançó, la cançó de Nea amb Somsei. I escolta'm, Mireia Cros, a partir de les 8, no pengis, és a dir, queda't aquí escoltant l'Alberto Rey, perquè ell farà ràdio aquí fins a les 10. Jo a les 8 vaig aplaudir i després torno a escoltar l'Alberto. Perfecte, doncs vés a aplaudir, quan acabis torna, perquè escolta'm, avui és divendres, és la prèvia del dissabte i és el dia on es cou el tomacarro, saps? Clar que sí. Avui és el moment on l'Alberto Rey agafa la batuta i comença a decidir que està amunt aquesta vall, aquesta amunt aquesta vall, i decideix com quedarà la graella de demà, i demà us ho explica des de les 5 i fins a les 8. Alberto Rey, bona tarda. Bona tarda. Està ja preparada la rateta a través de l'antena de Flashback. I és la rateta d'antena.